churito. No, se trabaja de eso, luego se trabaja lo primero y una cantera.
Cap a principis del segle XX, la casa barcelonina El Ingenio crea un capgròs anomenat Patufet, que durant uns anys va voltar arreu del territori català per tot tipus de festes majors. La seva arribada no era del tot normal, ja que calia que tot el poble sortís a rebre'l amb una gran festa, com si fos una gran autoritat. D'aquesta figura en tenim constància a Badalona cap a l'any 1920, on apareix en una fotografia amb els nostres gegants vells, l'Anastasi i la Maria. Però, des d'aleshores, què se n'ha fet d'ell? Renoi, quin públic més avorrit. Aquesta no és la rebuda que em mereixo. Tots aquí asseguts, sense ballar, i no veig cap gegant ni cap autoritat que em vingui a rebre. A veure, espera un moment. Tu, sí. No, millor tu, sí. A veure... Sí, mira, quan jo et digui, tu dispares això, d'acord? Molt bé. I vosaltres, músics, podeu tocar alguna cosa així alegre? Sí? Vinga, va, doncs som-hi. Va, una mica de festa. Va, tots i totes juntes. Oh, no. Ai, no, pareu. Ai, que no és això. Ai, prou. Ai, pareu, prou. Oh, prou. Ai, quin desastre. Quin avorriment de festa. I vosaltres aquí asseguts que no m'expliqueu res. Oh, ostres, ara que hi penso. Quan venia, m'han regalat a la sortida del metro un aparell informàtic que diuen que xerra. A veure què tinc per aquí. Tachan! Què posa per aquí? Tere, assistent de veu. I això deu xerrar?
quines coses més modernes. A veure, vaig a provar. Desperta, Tere. Hola, sóc la teva nova assistent de veu. Pots preguntar-me el que necessitis sempre i quan la teva pregunta no estigui relacionada amb la política local badalonina. No estic preparada per emmagatzemar tanta informació. Oi. Renoi, que bé. Doncs avui em serà de gran ajuda aquest aparell. Deixeu-me consultar a la Tere què és el que s'hi fa avui aquí, perquè suposo que aquest tinglado no l'haureu muntat per no res. Vaig a provar. Clic! Desperta, Tere. Què s'hi fa avui aquí a Badalona? Tere? Que no funciona. Això és el que he trobat en relació a la teva pregunta. Avui a Badalona a les 18 hores, a la plaça de Font i Cussó, estrena de la nova imatge dels capgrossos de la ciutat i ball dels nans i capgrossos convidats. Ostres, que guai! Gràcies, Tere! Ai, que feliç que sóc! Pots avisar-me sempre que et sigui necessari. No em mouré d'aquí dins. He. Renoi, és veritat. Avui s'estrena el nou vestuari i ball dels capgrossos de Badalona. Sabíeu que aquests capgrossos van sortir de la mateixa botiga que jo? A tots ens van adquirir a la botiga barcelonina El Ingenio. Deu ser per això que ningú m'ha vingut a rebre avui. Els protagonistes avui són els amics de Badalona i jo simplement sóc un convidat més a la seva gran festa. Que, a veure, està molt bé ser un convidat més, però jo aquí no veig cap altre capgros. Només hi sóc jo. A veure si entra algú... Oh! Mireu! Abans ho dic i abans apareixen. Aquests els conec. Són els capgrossos de l'agrupació de colles de geganters de Catalunya. Un fort aplaudiment! Són l'hivern, la primavera, l'estiu i la tardor. Què dius? Què més en deus saber? La Tere. Vaig a preguntar. A veure... Clic! Desperta, Tere. Què me'n dius dels capgrossos de l'agrupació de colles de geganters de Catalunya? Aquests capgrossos representen les 4 estacions de l'any. Cadascú té la seva personalitat i imatge basada en els trets característics de l'estació que representen. Solament fixant-te en les seves vestimentes podràs esbrinar qui és qui. Ballen un ball del tot complexe, la dansa dels 4 punts. Oh, gràcies, Tere! Doncs mireu, sembla que ja estan a punt per fer-nos el seu ball. Jo em poso aquí per no molestar i... Tatxant, aquí mateix, sí. I quan vulgueu!
Fantàstic! Visca, visca! Oh! Molt bé! Renoi, sí que estan en bona forma. M'han comentat que avui els han portat els dansaires de l'Esbart de Castellterçol. Un fort aplaudiment per ells! Molt bé! Oh, i mireu! Per aquí arriben els veïns! No havia coincidit mai amb ells. Són els capgrossos de Santa Coloma de Gramenet. Un fort aplaudiment! M'han dit que han vingut des de casa seva en Tussa i no en tinc ni la més mínima idea de què és això. Espera, li preguntaré a la Tere, que segur que ho sap. Clic! Desperta, Tere. Què és la Tussa? Aquestes són les respostes que he trobat per Tussa. No, però... ¿Qué pasa contigo? No, això no és. A veure, ho torno a provar. Li preguntaré d'una altra manera. Clic! Desperta, Tere. Quin transport és la Tussa? La Tussa és l'autobús urbà que connecta entre d'altres ciutats Badalona i Santa Coloma. Vols que reprodueixi altres recerques relacionades amb Tussa? No cal. Però podries explicar-me qui són els capgrossos de Santa Coloma de Gramenet? Els capgrossos de Santa Coloma representen 5 personatges que van existir a la ciutat. Són en Pere Alsina, l'Agutzil, en Jaume Salvatella, un mestre, en Francisquet Pla, un ferrer, en Joan Ubach, membre de la Comissió de Festes de la ciutat, i en Miquel Estadella, un conegut taxista. Tots 5 ballen plegats una adaptació del Ball de Sant Ferriol. Renoi, molt bé, que curiós, capgrossos de persones reals. Doncs mira, què voleu que us digui? Jo crec que és moment de callar i que ens interpretin el seu ball. Endavant, capgrossos de Santa Coloma de Gramenet! Quin fart de picar de mans! Gràcies per venir, amics de Santa Coloma.
Que vagi bé el viatge de tornada a casa a la Tussa. Òndia, què veig allà? Oh, els que venen ara, els he vist alguna vegada. Diuen que tenen la festa major més típica, Sant Fèlix. Són els capgrossos de Vilafranca del Penedès. Ai, a veure què en sap la Tere d'ells. A veure, sí, podeu aplaudir. Jo, mentrestant, vaig a consultar. Clic! Desperta, Tere. Què en saps dels capgrossos de Vilafranca del Penedès? Els capgrossos de Vilafranca del Penedès són un dels balls que conformen el seguici de la Festa Major de Vilafranca, un dels conjunts festius amb més història del país, amb peces datades de l'any 1600, com ara el Drac. Els capgrossos vilafranquins tenen diversos balls del tot curiosos. Hurra, noi! Sí que en saps de coses de Vilafranca, la Tere. Doncs jo també en sé de coses. Mira, l'instrument musical per excel·lència de Vilafranca és la gralla i els capgrossos ballen sempre acompanyats d'un grup de grallers. Avui, tot i la gran banda que tenim aquí, us mostraran de la manera més fidel el seu ball, interpretat per 3 gralles i timbal, igual que fan sempre que surten a casa seva. Ai, mireu, ja estan a punt per ballar. Doncs que no se'n parli més. Amics de Vilafranca, la plaça és vostra! Oh, bravo!
Uau, uau, uau! Ostres, no han fet un ball, no, n'han fet dos! Torneu quan vulgueu, vilafranquins, un fort aplaudiment per ells! Oh, com m'agraden els capgrossos de Vilafranca! Oh, oh, qui ve ara? Oh, oi, però si és el nan Cucut! Ja el veig que ve cap aquí. Sabeu? Ell i jo tenim molta història junts. Som coneguts per ser els personatges de dues revistes de sàtira que es feien a Barcelona a principis del segle XX. Amb el temps ens van convertir en capgrossos i més tard a ell el van pujar de categoria. El van fer nan. I jo em vaig quedar així. Bé, mireu-lo. Ah, sabeu qui en deu saber moltes més coses? La Tere. A veure què ens diu. Clic. Desperta, Tere. Expliquen coses del nan Cucut. El nan Cucut és una figura que arriba, sense ser ben bé tal com la coneixem avui dia, l'any 1907 a Barcelona, concretament a la Plaça Nova. El seu ball propi és un fragment de la melodia de La flauta màgica, de Mozart. L'actual nan Cucut es va estrenar el dia 15 d'agost de 1986, mateix dia en què es va fundar la colla de geganters de Badalona. Aquest any arriba el seu 35è aniversari. Oh, apa aquí! Quina coincidència! I sabeu una cosa? Sempre el porten un seguit de noies que es fan anomenar cucuteres en referència al nan. Mireu, sembla que tot està a punt. Doncs que no se'n parli més. Amb tots vosaltres, el nan Cucut! Fantàstic! Vinga, més aplaudiments pel nan Cucut! Oh, ho ha fet genial! Mare meva, si em feia temps que no veia ballar el nan. Tant de bo ens tornem a veure aviat. Adeu, nan Cucut! Oh, i fixeu-vos, més i més nans! Oh, els que venen ara són molt i molt antics. Tenen més de 100 anys i venen des de Manresa. Preguntem a la Tere a veure què més en sap d'aquestes figures. Clic! Desperta, Tere. Què en saps dels nans de Manresa? Actualment, el conjunt de nans de Manresa es composa de 3 parelles d'aquestes genuïnes figures. Amb cames curtes i grans caps, dansen un ball del tot curiós i elegant. Com a curiositat i a diferència dels capgrossos, els portadors miren pel front de les figures i tan sols se'ls hi veuen els pauets i les mans. Que bufons! És veritat que són unes figures del tot curioses. I sabeu una altra curiositat? Ja van estar a Badalona fa uns anys, concretament l'any 2009, quan es van celebrar els 150 anys de l'Anastasi i la Maria. Què en deu saber la Tere d'aquell dia? Clic!
Desperta, Tere. Quina informació tens dels 150 anys de l'Anastasi i la Maria? L'any 2009 es van celebrar els 150 anys de l'Anastasi i la Maria, tot i que s'hauria d'haver fet el 2008 i la festa es va fer l'any que els gegants feien 151 anys. En fi, Badalona is different, je. Per celebrar aquesta fita van venir molts gegants centenaris d'arreu del país, entre els quals hi havia els gegants vells de Manresa i els seus nans. Doncs aquí els tenim, 12 anys més tard, de nou a Badalona i a punt per ballar-nos el seu ball. Endavant, Manresa! Fantàstic! Els nans de Manresa! Que curiosos! Moltes gràcies per portar-nos la vostra dansa, amics de Manresa. Torneu a Badalona sempre que vulgueu. I no torneu caminant a casa, que amb aquestes cametes tan curtes trigareu massa. Ui, però aquí tornem a tenir aquí. De nou, tornaran a entrar
Els capgrossos de Vilafranca! Oh, però deixeu-me que els hi pregunti ara quan estiguin aquí què venen a fer ara. Voldran tornar a ballar? O potser ens explicaran una història de Vilafranca? A veure, vaig a preguntar. A veure, tu mateix, vine. Què veniu a fer ara? Ah! És que abans només han fet 2 dels seus balls i encara tenen ganes de ballar més. Ara que hi penso, abans no li hem preguntat a la Tere què representen aquests capgrossos. Deixeu-m'ho fer ara. Clic. Desperta, Tere. Què representen els capgrossos de Vilafranca? Els capgrossos de Vilafranca són 2 parelles. L'Humbert i la Roseta representen ell, un pagès vinícola, perquè allà, a l'alt camp, s'hi fa molt bon vi, i ella, una pubilla que simbolitza la fertilitat de la terra. En canvi, en Canyamà i la Zingarela, que es van afegir a la família dels capgrossos un any després, són una parella de gitanos. Oh! Doncs mira, crec que ja estan a punt per tornar a ballar. Amics de Vilafranca, espardenyes a punt, doncs quan vulgueu. Fantàstic! Renoi! Ara sí que deuen estar ben casats. Quin fart de ballar! I quin ball més maco amb els rams. Gràcies per venir, amics de Vilafranca. Mua! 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 Petonets! Petonets per tothom! I ara, si no m'equivoco, ja no esperem a més convidats, perquè... Ah, espera! Espereu, amics de Vilafranca! Em diuen que voleu tornar a ballar, és veritat això? Sí? Doncs rebem-los per 4a vegada! Un fort aplaudiment!
Fantàstic! Capgrossos de Vilafranca! Bé, molt macos els rams, però aneu tirant perquè si no, no acabarem mai si seguiu ballant. I ara, si no m'equivoco, ja no esperem a més convidats, perquè els que haurien de venir ara són els capgrossos de Badalona. D'aquests, segur que la Tere ens en pot dir moltes coses. A veure... Tic! Desperta, Tere! Parla'm dels capgrossos de Badalona. Badalona ha tingut almenys 4 comparses de capgrossos conegudes que acompanyaven els gegants de la ciutat. Actualment se'n conserven 3 de les 4, tot i que només una surt al carrer. Està composada per 7 capgrossos, alguns dels quals en tenim constància que tenen uns 75 anys. Van ser retrobats després d'un període sense sortir, juntament amb els gegants vells, l'any 1981, en bastant mal estat. Durant els anys que van estar desats van fer de coixí dels gegants i fins i tot un d'ells li va deixar el barret a la geganta, que el va tenir posat una bona temporada mentre esperava sortir al carrer. Oh, els capgrossos estan a punt de tornar a Badalona després d'haver-se fet un bon lifting i un canvi de vestuari que els ha deixat, segons m'han dit, espectaculars. Estrenaran també un nou ball creat única i exclusivament per ells, el Ball de Capgrossos de Badalona. Sí. Ui, un moment. Espereu, que em sona el telèfon. Un moment, a veure això. Pic. Mani? Sí. Ahà. Oh, i ja són aquí? Com? Com? D'acord, ara els aviso. Gràcies. Adeu. Puc. A veure, com us ho explico això jo? Els capgrossos venien des de molt lluny, des d'on han estat tots aquests mesos preparant-se per tornar a Badalona i venien en tren, però el tren no els ha pogut deixar a l'estació. Ja sabeu com va tot això dels trens, que mai van a l'hora. Un desastre. I m'acaben de trucar i m'han dit que el tren els porta fins aquí mateix, fins a la plaça. Diuen que ens hem de preparar. Així que, va, fem-ho. Comenceu quan... Feu-me cas, d'acord? Vinga, músics, esteu a punt? Vinga, que ja m'estic començant a posar nerviós. Vinga, ara cridarem tots ben fort. Capgrossos, veniu! Sí, vinga, 1, 2 i 3. Capgrossos, veniu! Ui, sento una campaneta! A veure. Ui, mireu! El tren! Ui, ja venen amb trens! Mireu! Ui, ja són aquí! Quina alegria! Vinga, tothom a aplaudir de mans! Hey! Mireu, ja venen, que feu tard! Vinga, va, passeu cap a la plaça! Ui, em poso aquí per rebre'ls! Vinga, doncs, donem la benvinguda de nou als capgrossos de Badalona, amb Baturro! La dona! Vinga, som-hi, el policia! En Popeye! El dimoni! El capellà! I el pallasso! Benvinguts a tots!
Fantàstic! Oh, que guai tenir-vos aquí! I doncs que esteu aquí, és el moment, i com que esteu a punt de presentar-nos el vostre ball, que tan bo ens acompanyi durant molts i molts anys pels carrers i places. Capgrossos de Badalona, la plaça és tota vostra. Endavant! Bravo! Fantàstic! Fantàstic! Oh, meravellós! Visca els capgrossos de Badalona! Enhorabona! I ara està arribant això al seu final. Oh, és moment de tancar la festa, però amb un colofó espectacular. Amics forasters, passeu, passeu, músics endavant i feu que tothom balli. Som-hi! Gràcies per haver vingut!
per assistir a l'espectacle Encartronats. No voldríem acabar sense agrair la feina de la figurinista Gemma Malé per la realització del nou vestuari dels capgrossos de la ciutat, d'en Jordi Grau, restaurador de les figures, i molt especialment dels badalonins Xavi Lozano i Lola Ibran, que han creat el nou ball dels capgrossos de Badalona. Com no, demanem un fort aplaudiment per la banda dels Grallers de Barcelona, que avui han fet la seva primera actuació a casa nostra, i per totes les colles que ens han visitat des d'arreu del territori. Els capgrossos de Santa Coloma de Gramenet, el nan Cucut de la plaça Nova de Barcelona, els nans de Manresa, els capgrossos de Vilafranca del Penedès i els capgrossos de l'agrupació de colles de geganters de Catalunya. Per acabar, donem les gràcies al taller Gavins i a tots vostès, que han fet que avui desencartronem els capgrossos de Badalona. Els preguem que abandonin el recinte mantenint les distàncies de seguretat i els emplacem a trobar-nos, després del tomb que faran els capgrossos per la ciutat, a les 20 hores, a la plaça de la Vila. Moltes gràcies per la seva assistència i ens retrobem de nou, sens falta, a les festes de maig 2022.